puguis, acosta't al micro, Sí, ara perquè farem si no a proves. vegades no se sent bé. Impressionant, eh? Només ens assentem aquí, es fa el silenci. Bona tarda. Sí. Bona tarda a tots, gràcies per venir. Un dia més la sala plena, que això dona gust de veure-ho així. Insisteixo, moltes gràcies a tots i esperem que no us defraudarem, que segur que no. Bé, l'acte d'avui es diu El pueblo es dueño de ella, el Consell de Cent abans del decret de nova planta. De fet, podria semblar una incongruència perquè després del decret de nova planta no hi va haver mai més Consell de Cent. Però el que és curiós és la frase el dueño es pueblo de ella, ja us ho explicarà l'Eduard, però és una frase d'en Felip V, ho va dir ell, ja us ho explicarà en detall. Eduard Martí Fraga és llicenciat en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra i doctor en Història Moderna per l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicenç Vives. Acreditat com a professor lector amb un sexeni, guanyador del 30è Premi Ferran Soldevila, Déu-n'hi-do, Es compra. i pertany a diferents grups de recerca consolidats, com la política exterior de Felip V i la seva repercussió a Espanya, 1713-1740, grup d'estudi de les institucions i de les cultures polítiques, segles XVI-XXI, projecte dels llibres de matrícula de les insaculacions, llibres de l'ànima de la ciutat de Barcelona, etc. I avui ens farà una conferència, jo crec que molt interessant pel període que toquem i molt interessant també pel contingut, perquè Barcelona era una excepció dintre de l'època. Us ho explicarà ell, jo no us donaré detalls. Us deixo amb ell, que us faci la conferència, i torno a dir moltes gràcies per venir i després fem torn de preguntes. Gràcies. Bona tarda, se sent bé, ja es veu que quan faig així es perd, no? Hem d'aprendre a utilitzar aquest micròfon, disculpin, això coses del directe. Primer de tot agrair al Quim i al museu que m'hagin convidat a poder estar aquí amb tots vostès. També voldria aprofitar, perquè a vegades crec que no es reconeix prou bé, la tasca que fa el Museu d'Història de la Ciutat, com altres institucions, però el museu també, de difondre la història del nostre passat, perquè tot sovint són temes importants que es fa de manera molt sacrificada i no sempre es valora. I més enllà d'aquesta conferència, el fet que s'ofereixi a tota la ciutadania sessions amb experts o, en aquest cas, hipotètics experts d'uns temes rellevants i significatius, doncs és bo i és indicatiu del tarannà de la nostra ciutat. Bé, dit això, quan em van proposar donar una conferència sobre un d'aquests temes, una cosa que pensava és que potser no sóc la persona més adient. En quin sentit? En què parlar de la ciutat de Barcelona i del Consell de Cent a la darreria del segle XVII, una persona que viu 300 anys després, és com si algú li expliqués a vostès com viu 3 anys després, o sigui, sempre hi ha un límit. I potser una manera, no podem portar ningú que estigués allà, però potser sí que podem escoltar algú que va estar allà. I en concret, aquí tenim, que veig que no surt, ara no ha sortit, el frare, surt el frare Domingo Conscienciao, és un frare portuguès que va estar al 1706 a Barcelona, acompanyant a les tropes portugueses, era l'atenció espiritual dels soldats, i que a les seves memòries descrivia així la ciutat. Deia, no m'he volgut arriscar-me que algú em corregeixi el català i he mantingut la traducció al castellà. Com m'haig de posar perquè se senti bé? A veure, estem aquí fent experiments. Així millor? És que no està sortint el meu nom perquè està passant. Ah, amigo mío. A veure, no, sí que està sortint, Amigo mío, pues... Aquest petit detall... Doncs, jo si voleu us puc explicar mentrestant... Què voleu que us expliqui? No. Ara ha sortit, vinga, aquí està.
està en castellà, si algú no ho entén li puc traduir al català, però és per evitar que algun filòleg em digués aquesta és la traducció oficial, no? I deia el frare Domènec, deia, Barcelona está habitada por todas las naciones del mundo. Tendrá aproximadamente 15.000 vecinos. Ja em perdoneu que tinc problemes de vista, és qüestió d'edat, i ja no sé si m'haig de posar les ulleres o no, però si veieu que jugo és qüestió de temps, tot sense n'arriba. Aproximadamente unos 15.000 vecinos. No la guarda gente de guerra, sino paisanos, que de todos los oficios la componen 5.000 hombres que ellos llaman coronela, això ja a alguns els sonarà. Todo esto procede del buen gobierno, que como la ciudad es señora de todos sus tributos que se pagan y derechos, no quieren que en las puertas estén sino los paisanos, para que no se les pueda hurtar nada los derechos. Hay en ella todo género de oficios con hombres de todas las armas y municiones que fueran necesarias para ella. La gente no es mala. Todos estos oficiales tienen muy buena correspondencia y son muy prácticos en todos los asuntos relacionados con los negocios. Bé, aquest primer dibuix, lògicament, jo aquí he agafat un fragment. Ell descriu tota Catalunya, o tots els llocs que va passant, i quan arriba a Barcelona, doncs, de fet, li dic que depèn de l'edició del llibre, dues planes. Però ens interessa potser destacar algunes coses. La primera és que és una ciutat habitada per totes les nacions del món, una ciutat cosmopolita. Una de les coses que li crida molt l'atenció al frare Domènec és que hi ha gent a Barcelona, a la ciutat, hi ha venecians, hi ha genovesos, d'anglesos, irlandesos, de tot el món. De tot el món, en aquell moment el món és Europa, ja sabeu que... Però és una ciutat cosmopolita i li crida l'atenció. L'altre element que li crida l'atenció és que no la guarden gente de guerra, sinó sus paisanos. O sigui, les portes, ja segur que a tots vostès els sona, la defensen els ciutadans, no són soldats del rei, són sus paisanos, amb tot això que té. O sigui, són la gent del carrer, els ciutadans, els qui s'autodefensen. Y todo això, diu, procede del buen gobierno, que como ciudad es señora de todos sus tributos que se pagan y derechos. Parla aquí dues altres coses. Primer, del buen gobierno. O sigui, diu, la forma de governar, com vostès saben, el govern era el Consell de Cent. Aquesta estructura del Consell de Cent és un bon govern. Després caldria definir i intentarem aprofundir una mica què entenem per bon govern. Però ell, el frare Domènec, diu, aquí governen d'una manera que a ell li sembla bona i també destaca, això és molt català, que és senyora propietària la pela, els calés, els tributs i els drets. Han passat 3.000 anys i estem a la mateixa tecla, no hem avançat, seguim aquí. Després, continua dient, i aquest és un altre element potser que voldria destacar més, que en ell habiten todo género d'oficios, i després concreta les armes, com ell és soldat, com ell és frare, està pendent del seu tema, però està parlant de tota mena d'oficis, i abans ha parlat de paisans. O sigui, una cosa que li crida l'atenció és que hi ha molta gent de molts oficis diferents. I acaba una altra cosa que a mi, quan la vaig llegir, em va animar, perquè també diu que no són mala gent, Això també, quan vaig llegir-ho vaig pensar, comença a caure bé aquest senyor, no? Y finalment recull que todos estos oficiales tienen muy buena correspondencia y son muy prácticos. És a dir, que totes les persones que estan portant el Consell de Cent, que tots aquests artesans, mestres de diferents gremis, tots aquests, entre ells hi ha una correspondència. Y son, fixis, muy prácticos, sobre todo en asuntos relacionados con el negoci. Ja m'ha sortit en català la traducció, ja em perdoneu, però ja es veu que hi ha alguna cosa... Mirem la ciutat del 2026 i mirem aquesta del 1700, això és el 1706, doncs home, molt diferents, potser sí o potser no, ja això ho deixem a cadascuna de vostès a la reflexió. El pueblo es dueño de ello, després parlarem d'aquesta frase. No resulta fàcil, o almenys personalment aquests dies que estava ultimant aquesta conferència, no em resulta fàcil parlar d'aquest tema.
i no sabia molt bé com enfocar-ho. Per diverses raons, intentaré primer explicar-ho. La primera és perquè la composició social del Consell de Cent és molt variada. No és el mateix el Consell de Cent l'any 1300, el 400, a l'alta edat mitjana, a la baixa edat mitjana, que el 1714 i els anys anteriors. Per què? Perquè l'estructura social i el context socioeconòmic de cada moment és diferent. I la ciutat i el govern de la ciutat evoluciona. Per això, aquesta cosa que fa un moment el Quim deia abans del decret de nova planta, aquí venia l'èmfasi. Perquè els parlaré, o em centraré, ara veig que aquí s'ha desmuntat em centraré a la darrera del Consell de Cent, just abans de la nova planta. Quan la història del Consell de Cent s'acaba, simplificant, 1650, 1614, en aquest moment històric. I llavors, això cal tenir-ho clar, perquè és que si no, ho dic en tota senzilla, el confonem. I és que una cosa era 1400, una altra cosa és Carles I i una altra cosa és Felip V. Nosaltres parlarem especialment de Carles II i Felip V, just abans. Quan això s'acaba, com estàvem? L'altra dificultat és que parlar de l'estructura del govern, amb una hora i amb un públic molt general, és com una mica difícil i té molts matisos. En aquest sentit, intentaré fer un esforç d'intentar ser clar, senzill, sabent que moltes coses que explicaré tenen matisos, de tal manera que si en acabar la sessió algú té forces o s'atreveix a fer-me alguna pregunta, que la faci, sisplau, i intentaré aprofundir. M'estimo més. I finalment, la tercera dificultat són vostès, en el sentit que són persones exigents i molt variades i no sé molt bé el nivell. Llavors, establir un fil conductor en què tots vostès estiguin a gust no resulta fàcil, perquè potser alguns diran, mira l'Eduard que ximple que és, això tothom ho sap, i d'altres diran, no estic captant res i faré el ridícul absolut. Aleshores, I will do my best, no? Com diuen els anglesos, per això que parles en anglès ets més internacional. Proposta. Fer un anàlisi d'aquesta temàtica, potser amb 7 imatges barra taules. Després farem alguna reflexió, i estic veient que clarament el PowerPoint s'ha desmuntat, fa una hora i mitja funcionava bé, i al final, després d'aquestes reflexions que compartiré amb vosaltres, amb tots vostès, potser els explico una historieta, una petita història que podria ser falsa, però en aquest cas serà real, en aquest cas, no sé costum. Com ho farem? Doncs els presento ara una mica l'itinerari del viatge que us convido a fer tots junts. D'una banda, primer parlarem del context general, com era la societat i els governs municipals a la Catalunya prèvia a la fi de la Guerra de Successió, perquè si no tenim el context general de Catalunya, de com estava dividida la societat, no podem ni tenim una mica una cançó, encara que lleugera, de com eren els governs municipals, doncs lògicament arribem al Consell de Cent i no sabem això, si és bo, és dolent, és millor, pitjor, és diferent, és igual. Necessitem aquest context. La segona part seria parlar pròpiament del govern de Cent, del Consell de Cent, ens centrarem ja a la nostra ciutat i diferenciaríem 3 aspectes. D'una banda, primer parlaríem d'una cosa que és una paraula que serveix per tot i per res, que es diu el poder, que és el poder, però intentaré concretar una mica. Una de les possibles lectures de que si Barcelona era una ciutat poderosa o si el Consell de Cent era poderós o no és poderós. Això té moltes interpretacions. Intentarem veure. Per què? Perquè sabent que potser sí que era una institució influent, amb moltes competències, el rellevant és veure qui exerceix aquestes competències. I és aquí el moll de l'os, el nucli, que és l'estructura de govern, com funcionava i què hi havia. Per acabar després, si ens dona temps, que més havia d'haver pensat com una cosa ja, perquè no sé si arribarem a... perquè espero ser atractiu, però si ja veig que la cosa no va bé, aquest darrer apartat que són els oficials, els treballadors dins del Consell de Cent, no els consellers ni el portaler i tal, doncs
farem una breu imatge de tots els funcionaris, seria la traducció avui dia, de tots els funcionaris, perquè també té la seva assignació. Finalment, com poden deduir, farem algunes reflexions i potser després, ja m'ho diran, els explicaré la història, o una història d'un tal Mateu Hereu, que és un personatge que va viure, va morir i ja ho deixarem pel final. Bé, comencem. Clarament, això està molt bé. No passa res, siguem paciència, siguem contents. Primer punt, com era la societat de l'antic règim? O la societat de l'antic règim, i més concretament a la Catalunya de la segona meitat del segle XVII, bàsicament hi havia dos grups socials. Estem sempre simplificant i concretant aquest període. Els privilegiats i els no privilegiats, així de fàcil. Després es pot fer més complex i es pot afinar més, però al fons és privilegiats o no privilegiats. Si ho volen traduir amb un llenguatge més popular, els paganos, els que paguen i els no paganos. Seria la traducció. Dins dels privilegiats trobem els eclesiàstics i eclesiàstiques, sempre parlem en masculí, però les monges també eren privilegiades. De fet, les dones més poderoses a l'antic règim eren les monges, amb drets senyorials, tot això, i a vegades és un tema que no es posa prou de manifest. Els nobles, a partir d'ara, quan digui nobles, són nobles i nobleses, les seves dones, les seves filles. Evidentment, però sempre dependents, com tots vostès saben. I els nobles hi hauria els títols, ducs, marquesos, comtes, tot això que li sonen, no? El marquès de Peralada, aquesta gent. Doncs títols, això se'n diuen títols. Després hi ha una altra categoria típica catalana, que no té traducció, que és noble, és una paraula, però és una categoria específica catalana. La traducció tant al context castellà com aragonès com valencià no es fa. Al valencià sí que hi ha es diu més o menys el mateix, però noble no és títol, és diferent. La noblesa catalana noble és petita noblesa. En canvi, perquè això donaria per molt. I després estan els cavallers, que seria l'estament inferior dins de la noblesa. I després hi ha una altra categoria complexa, però que és important tenir, que és la ciutadania honrada. Aquí la paraula clau és honrada. Segons les viles es deia ciutadà honrat, segons les viles es deien burgesos honrats, és el mateix. Les ciutats, algunes ciutats, aquí tenen la llista, tenien el privilegi de poder nomenar alguns ciutadans seus com a membres honrats. Llavors, automàticament es convertien en membres de l'estament privilegiat, que ara en breus instants veurem què suposava això. Aquests ciutadans honrats, aquests burgesos honrats, que n'hi havia poques ciutats a Catalunya que podien fer-ho, podien nomenar podien otorgar aquest privilegi sense demanar permís al rei. Això és una cosa que podem entrar en el debat posterior, però genera una gran autonomia, perquè és l'única categoria estamental que el rei no controla. El rei, quan dona mercès, les dona a ell i pot decidir qui està exempt de tal. Però amb els ciutadans honrats, quan dona permís, com va fer, va ser una cosa complexa. Em callo perquè això donaria per molt. I després, finalment, hi ha un altre grup, que són els gaudins. Això potser són menys coneguts, però a la segona meitat del segle XIX i XVII, i també al llarg del segle... Sobretot a l'edat moderna, adquireixen un gran pes. Els gaudins són doctors en lleis, ja sigui dret civil, dret canònic o en medicina, doctors i advocats, jutges, tot això són gaudins. La diferència fonamental, així com els eclesiàstics, els nobles i els ciutadans són hereditaris, un cop tens el títol, passi el que passi amb els teus descendents i les teves descendentes, seran. En canvi, els gaudins, d'aquí ve el nom, només el tenen en vida, no passa als seus. I és un mèrit que s'aconsegueix, és un privilegi que s'aconsegueix per mèrits propis, per estudis. Si aconsegueixes una universitat i treus un doctorat, estic bé. Quins privilegis tenien? N'hi ha molts. Ara hi simplificaré a 3. Insisteixo que ara anem una miqueta lents, però de seguida entrarem. D'una banda, no paga impostos, molt conegut, això es deriva per molt, però lògicament és el principal, tothom vol ser privilegiat perquè no paga impostos, gràcies Eduard, no ho sabia. L'altre és no allotjar soldats, que això donaria per molt, però a casa meva no s'allotgen soldats, i això era molt perillós, perquè els soldats habitualment eren homes, que passaven fam, i tots homes, i arribaven a casa teva i tenies una filla, doncs, i l'abstinència
acabin vostès la frase. A part de la gana, i té una arma que jo no en tinc. Oblida el del teu menjar i per això ningú volia ajudar els soldats. Molts privilegis judicials i polítics, no entrarem ara, tipus de presons, qui et pot denunciar, qui no et pot denunciar, és tremendo. I finalment, intenten molts privilegis de cerimonial, que en aquell moment és molt important, com puc anar vestit, on vaig posat, el meu lloc, o sigui, això. Insisteixo que és un dibuix molt senzill, i molts més. I després estan els no privilegiats, ara entrarem en aquest camp, que és en el fons en el que ens interessa. Els no privilegiats, a grans trets, tot i que varia molt en el temps, però en el moment que estem nosaltres analitzant estarien els mercaders, estarien els artistes, que això ja comença a ser més complicat, això d'artistes no sona tant, els menestrals, ja he posat aquí, posaré tot i ara ho explico, els menestrals i els pagesos / hisendats / hortolans, això va variant molt. Aquestes 4 categories, simplificant, perquè tot això té matisos i varia en funció dels jocs, tots ells són pagans, tots ells són no privilegiats. Els mercaders està molt clar, els mercaders són aquelles persones que mercadegen i que no utilitzen les mans per treballar. És una categoria, és la més alta dins de... Perquè la qüestió de fons aquí és que el treball manual és vil, és indigne. Aleshores, partint d'aquesta base que qui fa coses en les mans és que no és intel·ligent, com els nobles i els privilegiats, tota la resta que no siguin mercaders, que a vegades també es diu la mà menor o mà mitjana, això potser algú se'l sona, però no volia parlar de mans per no complicar la cosa. Llavors, normalment hi ha una diferència entre artistes i menestrals. Artistes són alguns oficis que tenen art, que entenem per art ja queda, però alguns oficis tenien una categoria superior als menestrals perquè es deia que no eren tan manuals i que tenien un punt de màgia, de saviesa. En el cas de Barcelona, perquè el concepte d'artista varia d'un lloc a un altre, d'una ciutat a una altra, eren, parlo ràpidament perquè no soc de números, no soc, però són els notaris, els adroguers, els apotecaris, traducció d'apotecari farmacèutic, el cirurgià / barber, és una barreja, el que treballa amb una navalla i treu el queixal, bàsicament, i si et fas una ferida et cus, també t'afeita, però... I els candelers de la cera, que avui dia no existiria aquest ofici, però serien els que ens il·luminen amb les espelmes. Això és un candeler de la cera. Llavors tot això es veu que té un punt d'artista. Tota la resta d'oficis, botiguers, sastres, teixidors, filadors, tot això són menestrals. I després hi ha una categoria que és la més nombrosa, que són els pagesos / hisendats, que no tenen representació a la ciutat. Molts d'ells són molt rics. De fet, no sé si ho he posat, no, he posat el del pueblo, quan Felip V parla del pueblo, és dueño d'ella, es refereix concretament a tots aquests. Ara espero que en aquesta sessió veiem si és cert o no és cert. Us sona un tal Bac de Roda? Biguetat, el nivell és bo, veig el nivell. Doncs Bac de Roda què és? Si pregunteu, i anem a les fonts per saber què és Bac de Roda, ens diran que és un camperol, ens diran que és un negociant, ens dirà que és un traginer, i ens diran que potser és un hortolà, fins i tot, o un propietari. I la veritat és que era propietari perquè tenia les terres, era un masover, però lògicament comerciava i feia negoci. Com queda la figura? Però ell, en tant que per la seva posició, no era membre de cap ciutat i no tenia representació, a no ser que fos un títol ja dins dels... S'entén el dibuix bé. Espero ara, tranquils que ara anirem ja més ràpid, però m'interessava molt entrar, si hem de parlar de composició social, veure què hi havia. El segon punt és veure els governs municipals. A grans trets hi ha dos tipus de ciutats. Les ciutats de domini baronial i les ciutats reials. La diferència fonamental és qui mana. A les ciutats baronials, que són la majoria, mana el senyor feudal. Ja sigui baró, duc, comte, i tot aquest dibuix se suposa que ja el coneixen prou bé i el saben bé. I les ciutats reials, que eren poques, són les que depenien del rei i en el fons tenien autogovern. En el fons era el que manava el rei i tenien les seves constitucions, fruit d'un pacte. No entrarem a fons, però el que m'interessa mostrar és aquest dibuix, per ser fet amb intel·ligència artificial, ha costat una mica, però queda cufó, no? Queda cufó, però al 1706
a Catalunya hi havia 39 ciutats, varien les xifres, 39 viles reials. Algunes molt antigues, si veuen els noms, doncs, efectivament no hi és Sant Cugat, ja ho sento, ni Matadepera, em sap greu per alguns. Sí que està Granollers, perdona, volia dir Sabadell, clarament m'ha col·locat Sabadell en un lloc equivocat, però bueno, ja poden veure, algunes avui dia, totes continuen existint, avui dia algunes sabem de la seva existència per casualitat, d'altres són poderoses, d'altres... Aquestes seran les que tenien representació al cos, etc. L'altre tema és com funcionen els governs. I un cop acabem aquesta slide, entrem ja al Consell de Cent. Soc conscient que els estic fent esperar. A l'hora de nomenar els membres dels governs municipals, que hi ha una varietat molt gran, tant en el temps com en el lloc, com les situacions, però en el fons simplifiquen molt. Hi ha 3 tipus. Designació del baró, senyor feudal, té uns privilegis, manes tu, així de fàcil. Després hi ha un sistema que a Catalunya existeix, que és la cooptació, que és que el que té el càrrec polític nomena el seu successor, coopta. I és un sistema que facilita enormement les endogàmies i les baralles internes, les discussions. I a poc, suposo que a tots vostès els sonarà, es va, ara surt la fotografia, al·leluia, la insaculació, que tothom en parla, segurament tots vostès no hauran sentit que és l'elecció a sorts. Aquest sistema, que no és català, tot i que Catalunya és el regne de la corona hispànica, no d'Espanya, que és diferent, on és més comú, sobretot a partir de Ferran II, però la insaculació es troba des de Grècia. A Atenes ja ensaculaven d'una altra manera, en comptes de sacs posaven un bot d'aigua, però és el mateix, que és el concepte de sots. No sé si cal explicar una mica la insaculació o no, és el dubte existencial de tota la setmana. Explico o no explico breument insaculació? Explico, no? Ho sospitava. Endavant. Per això aquesta foto que has de caçar de la seva. Les bosses del Consell de Cent, que també eren per insaculació, no s'han conservat. Però insaculació és un sistema sorts, que significa, estic pensant com ho explico, perdoni'm, és un sistema de sorteig. Llavors, hi ha un càrrec, per exemple, càrrec de conseller en cap, per posar un exemple que segur que ningú coneix, conseller en cap de la ciutat de Barcelona. Com s'escollia el conseller en cap? Doncs hi havia una bossa, un sac, i hi havia tota una sèrie de candidats. La manera d'escollir aquests candidats és molt complexa, si l'estalvio, però hi ha una sèrie de candidats. I és el sorteo de la Bonoloto, doncs en polítics. Llavors, en aquella bossa es posava dins del sac, sacular, tots els rodolins. Aquí poden veure tots vostès els rodolins. I dins d'aquests rodolins, que eren de cera o de fusta, veuen que aquí hi ha unes llences, uns trossos de paper. Doncs aquests trossos de paper estan els noms dels candidats, que veuen que aquests rodolins, veuen aquí que té un forat? Doncs aquestes llences es feia un canutillo i es ficava dins. Aleshores, es posava tots els rodolins dins d'aquestes bosses, cada color és un càrrec diferent, en aquest cas del comú de caçar. Llavors, un dia fixe, doncs en el cas de Barcelona era el 30 de novembre, es feia la insaculació. Després d'un procés molt llarg, ara m'estalvio. Llavors, un infantó, menor d'edat, perquè se suposa que si és menor d'edat no té pecat, també suposo que molts de vostès dubtaran d'aquesta afirmació, però era un menor d'edat amb els ulls tancats, agafava i li posava la bossa, posava la mà, remenaràs, agafava un rodolí i aquesta persona seria la persona que ocuparia el càrrec de conseller en cap. És un sistema a sorts. D'entrada sobta, o pot sobtar avui dia que es faci a sorts. Però, millor que explicar-ho jo, si podem que parli algú del moment, sentim el que deien els comuns de Borges Blanques, que el rei volia mantenir la cooptació. I els comuns de Borges Blanques van escriure al rei al 1706 dient-li que amb el sistema de la cooptació s'havien experimentat i seguir-se grans danys inconvenients a dita ciutat, a dita vila.
per haver-hi fet elecció dits 3 jurats. Considera que fora millor i més convenient per la utilitat pública, ja comencem aquí paraules que trobarem de seguida, per la utilitat pública, com per la quietud de sos particulars. Quan parlen de quietuds estem parlant de morts, de ferits, d'aldarulls, de trencaments. O sigui, ja es veu que amb la cooptació hi havia aldarulls, no hi havia utilitat pública, perquè era que dits jurats hagin de ser-ho tots els anys a sort per rodolins. Explico amb altres paraules una mica més elaborades. El sistema insaculatori disminuir les tensions socials, és un element clau, perquè totes les baralles de bàndols que poden haver-hi, amb la insaculació es diu està sort, és el que ha tocat. O si volen, amb llenguatge medieval, els salvats, les proves de Déu, això. Ha sortit això, doncs Déu ha volgut això. D'altra banda, el poder és temporal, evita que una persona, perquè cada any canvien, hi ha sort. La qual cosa, a Valors en companyia no passava, perquè és que un any fora, un any fora, un any fora, un any fora. I variava la duració, alguns 3 càrrecs, però habitualment tots els càrrecs insaculats sempre eren, alguns eren, els polítics eren així, després altres sí que podien ser vitalicis, però els càrrecs polítics mai eren, si eren insaculats, mai eren vitalicis, els polítics en general, amb algunes excepcions. Després generava autonomia respecte al poder reial o del baró, perquè no escollia el de dalt, no escollia el rei, sinó escollíem nosaltres. Després ens podíem barallar nosaltres per qui entra dins la bossa, però decidim nosaltres, no el de dalt. Suposa, pensava que estava sortit aquí, també una distribució estamental, perquè hi ha un acord a quines persones de cada estament tenen quins jocs. Llavors, d'alguna manera, hi havia un consens sobre el repartiment entre els grups i no hi havia baralles, perquè hem fet un pacte. Els mercaders tindran 3, els hortolans tindran 2, els adroguers tindran 1, s'arriba a aquest pacte i se n'acaben les baralles. I si volem, canviem el pacte i canviem la norma. De fet, el que passa és que contínuament estan canviant la norma, perquè tothom vol més i altres menys, i ja es poden imaginar. No evitava la corrupció política, certament, però se la dificultava. En un cas molt concret, aquí, ara veurem això, i fomentava la consciència cívica, tot i que això no era garantia. I això de la consciència cívica és una altra idea que m'agradaria entrarem, perquè és una de les idees claus. La persona que sortia en sorts tenia el deure moral d'acceptar el càrrec. És a dir, Rafael Casanova, per posar un nom que segur que no coneixen, no va decidir ser conseller en cap, ni el van nomenar, va sortir a sorts. I ell podia haver renunciat, però no va renunciar. Rafael Casanova va ser escollit conseller en cap el 30 de novembre de 1613. El setge ja ha començat, les bombes estan caient. Podia haver renunciat, no va fer-ho. Què ens diu això? Responsabilitat moral. Estem tal, la sort ha fet que surti i puc acceptar o no. Curiosament, un any abans, la Diputació de Generalitat, més o menys sona, també va per insaculació, doncs van fer el juliol del 13, quan començava el setge, estaven arribant les tropes de Populi, i va sortir com a diputat militar Josep Clariana, el comte de Munter. I Josep Clariana va enviar un missatger dient que renunciava al càrrec. Van tornar a fer sorts i va sortir Rafael Rocabertí, un noble, que aquest no era títol, i va renunciar. I al final va sortir el Ramon Berenguer, que és el famós diputat militar, que el nomenen traïdor, tot això. Però va sortir el tercer intent. Rafael Casanova es podria haver renunciat, però no va fer-ho. De fet, al Consell de Cent, en ple setge, tots els que van sortir en sorts, ningú va renunciar al càrrec. Podent-ho fer. La reflexió, com vostès poden veure, és interessant, i el que hi ha darrere, perquè és sobre això precisament el que ara parlarem. Aquí tenen una imatge també, només perquè vegin totes les ciutats, això és més orientatiu, perquè es puguin distreure i no vegin tanta lletra, de totes les ciutats i viles que tenien insaculació. Va variant vol dir que van en augment. Insisteixo, Catalunya és el regne de la corona hispànica en què en té més. També n'hi ha a Castella, però a Castella són molt poques. A Saragossa hi ha unes quantes i València, Déu-n'hi-do. Intel·ligència artificial, jo vaig posar les ciutats, vaig posar tal, i llavors si veuen, en una de les primeres versions se'n col·locava Ripoll al Delta de l'Ebre,
he tingut que afinar una mica. En altres em posava sí. I es veu que el de la intel·ligència s'aprèn, perquè el pobre ha fet el que ha pogut. Bé, dit això, comencem ja, entrem en la ciutat. Llavors, el primer tema que els volia plantejar era veure com anem de temps. Hem començat a... Bueno, vale, sí, mitja horeta, jo crec que sí. El primer tema era la qüestió del poder, els privilegis de la ciutat. Els comentava, el Consell de Cent té molt de poder. I què s'entén per poder? Bueno, aquí només hi ha una taula senzilla de tots els privilegis, que no els comentaré tots, que tenien els Consell de Cent, que eren molts. La ciutat de Barcelona era de les ciutats més poderoses, a més poder econòmic, polític, de Catalunya, evidentment, però de la península Ibèrica, no diré la que més, perquè això sempre comencem a barallar-nos, però no en tenia pocs. I això, i que era molt poderosa, no ho dic jo, tampoc ho diuen els Manolos, amb el Barcelona tiene poder, no ho diuen ells, tampoc. Ho diuen, per exemple, un tal Joan Botero, que no és un tal, és molt conegut, un gran viatger italià, Joan Botero, l'any 1595, o sigui, el 95, mirin, el 95, quants d'aquests privilegis estaven, tots aquests encara no hi eren. Al 95 deia, su gobierno y el de su consulado, vol dir el consulat de mar, però perquè ell capta el que capta, son tan notables que pueden ser idea de los más bien acertados. Sus ciudadanos se rigen con una cierta especie de libertad. Ja comencem amb altres paraules que comencen a una cançó. Con una cierta especie de libertad, por razón de sus muchos privilegios. Al 95, i estem al segle XVI, de que goza, no reconociendo a su rey, sino es con muchas condiciones, en cuya observancia son sobremanera escrupulosíssimos. Això ho diu el Joan Botero quan, diguem-ne que només tenim la primera columna d'aquesta taula, que agafo alguns, o sigui, és que la llista és enorme, i es van acumular, etc. El comte d'Osuna, fem un salt una mica d'ella, i estem parlant ara, fixin-se, l'any 1668, això és just després dels segadors. Sempre s'ha parlat que els segadors, Consell de Cent, la ciutat la van anul·lar, es van treure la coronela, es van treure moltíssimes coses. Doncs al 68, el comte d'Osuna li deia a Carles II, hay que vigilar al Consell de Cent perquè la ciudad quiere irse tomándose más mano de la que conviene al servicio de su majestad y hacerse casi independiente. Això no ho diu Puigdemont, no ho diu Esquerra, no ho diu el PSC. Són paraules que ja es veu que portem temps, uns quants anys, compartint-les. I diu el duc d'Osuna. O sigui, no... Per això, no. El duc de Vendôme, que al 67 ens va enviar uns quants petardos, al setge de 1697, després que la ciutat es va rendir, va pactar amb... va haver-hi les capitulacions. I escrivia el Lluís XIV, el famós Lluís XIV, aquell que tenia un sol, aquest. L'escrivia el Lluís XIV dient-li, després de pactar les capitulacions, dient-li «Nunca había visto una ciudad con tantos privilegios, con capacidad de burlarse a menudo de las órdenes del rey». I estem a l'any 1697. Ell, com a francès, diu «No pot ser que aquesta ciutat que l'hem conquerida els francesos, a l'hora de pactar, em demani tantes coses, mai ho he vist». I el duc de Vendôme no era un qualsevol, era un duc. Recordis, títols, l'escala, o sigui, el rei, en el cas de França hi ha unes coses intermitges, però... I finalment, que jo crec, com s'ha desmuntat el PowerPoint, no es veurà, el marquès de Gironella, veritat que no surt res, doncs el marquès de Gironella, els explico el que deia, el 1706, deia que la ciutat tenia que estar sotmesa i que el millor que li podia passar al rei era que es carreguessin el Consell de Cent perquè era el pitjor que li podia passar. Això estaria fora del PowerPoint, però simplifico, de memòria no me'n recordo de la frase. Bé, ja es veu que més enllà del que sapiguem o no sapiguem del poder, però és evident que gent de fora, no catalans, si fossin catalans podríem dir que tenim la nostra barretina, però gent de fora el sobta. Ja ho veurem. Dit això, ara ve el... sí. Llavors, dels meus privilegis només els comento quatre que són significatius. N'hi ha moltíssims, però és per tenir una idea. Un és el famós privilegi de cobertura, que
que alguns em sembla que han fet a mi, els del museu, que són molt bona gent, han fet a mi conillet d'Índies, han posat-me en Instagram, tal, es veu que és la primera vegada que es fa i han decidit que fos jo. Aleshores, per variar el costum, en aquell vídeo he ficat la pota, per exemple, llavors aprofito per demanar disculpes, però en aquell curt reel, vídeo o post comento el tren de cobertura, com el mig en censur, tot és real, Ara explicaré el petit error que em va passar per la dislèxia. El que va passar és que el dret de cobertura era un dret que tenien només els ducs, i era que davant del rei tenien el cap cobert. Cap cobert, davant el rei. Només ells podien. Llavors, l'única persona que podia ordenar-los que es treguessin la cobertura, es descobrissin, era el rei. Aquest privilegi només el tenien els ducs, els marquesos no, els grans d'Espanya pròpiament, per això ho complicuen molt. Doncs els consellers, per ser consellers, tenien el dret de cobertura, des de 1692, ho han vist allà. Això què vol dir? Doncs que el vídeo parlava d'un argenter i un... què deia? Un argenter i un... no me'n recordo què. Doncs em vaig equivocar de línia, no era un argenter, era un mariner i un adroguer. I em sembla que ja vaig dir un notari i un argenter. Però és que vaig equivocar de línia. Vaig mirar el tren baixant i... Però no canvia. A sobre... Però sí, hi havia un mariner al... no me'n recordo ara, és igual o no. Però el mariner, imagini's aquest bon home amb el seu vaixell, doncs anava per davant dels marquesos en el protocol. I el rei li tenia que dir a un mariner que s'aixequés. Lògicament això no és qualsevol cosa. Una altra cosa és ambaixadors a Madrid. Caràcter d'ambaixadors a Madrid, només tenien ambaixadors a Madrid el rei de França, la República de Viena, la República de Venècia, Viena és Àustria. Els estats, doncs la ciutat tenia ambaixador, enviat en categoria d'ambaixador, amb el mateix protocol que si fos l'ambaixador de França. Això ho van aconseguir el 93-94. Taula i banc, no entrarem per aquí perquè ens allargui massa, però diuen, deixem en l'aire, que un dels primers entitats bancàries del món va ser la Taula i Banc de Barcelona, i això és una de les fonts principals de riquesa de la ciutat, o conegut la Coronela i els Vegues, que això jo crec que és conegut i no cal entrar. Dit això, arribem al moment clau. A tot això jo he estat parlant sense passar els folis, ja veuen que fem el que podem. La següent diapositiva, sempre que poso una diapositiva com la següent, començo a tremolar, perquè tothom comença a opinar, i és una manera d'interpretar. Ara va una cosa una mica estranya, però intentant simplificar una cosa molt complexa, ve això, que veig que no se m'ha desmuntat. Això seria, ara ens aturarem una estona aquí, perquè això és la composició i l'estructura del Consell de Cent. Hem vist els poders i ara entrem realment qui hi ha i com funciona. Sempre que amb els historiadors intentem fer aquests dibuixos o aquests esquemes, aquests gràfics, doncs és complicat perquè no existeix. O sigui, això és la realitat, nosaltres ho conceptualitzem, ho treballem, intentem expressar-ho visualment, tot i que és impossible la riquesa, la complexitat i els matisos, però com a línies bàsiques. Intento anar, la lectura és just al contrari, de sota a dalt, de baix cap amunt. Llavors, qui mana al Consell de Cent? Aniré barrejant membres i competències, que no fos... Bueno, dir fàcil és... Me repeteixo perquè no és fàcil, però bueno, intentaré. Al Consell de Cent manen el Consell Plenari o els consellers, que no són 100, són 144. Això és una cosa... No explicaré per què. El Consell de Cent, que són 144, està dividit en 32 ciutadans honrats, ara veuen que tot comença a quadrar, 16 nobles, que de fet ho he simplificat, he posat nobles, cavallers al mateix sac, perquè no els volia liar més, 32 mercaders, 32 artistes i 32 menestrals. Aquest Consell Plenari, aquest Consell de Cent és el qui mana. Ells manen. Ells tenen el poder deliberatiu i executiu. I són els que deleguen el poder, deleguen les competències en els consellers, que són els que gestionen ordinàriament, traduït amb totes les limitacions, les Corts i el govern. Però les Corts, Espanya no mana el Sánchez, mana el Sánchez perquè les Corts l'han nomenat president. Aquesta dinàmica, doncs les Corts, les Cortes, Consell de Cent.
els altres tenen el poder perquè els hi donen, i els altres, sigui el Consell de Cent, pot donar poder perquè els consellers vagin per lliure i no els consultin les coses. Llavors els consellers tenen molt poder, perquè no cal consultar-los. Però no consulten perquè ells han decidit, els consellers de Cent, que no se'ls consulti. Això és un tema important perquè moltes vegades els consellers i les comissions que ara comentaré tenen molta autonomia, però compte, realment el seu poder és delegat. És delegat. Com poden veure, ja es pot veure aquí en un primer, aquest punt, aquests consellers de Cent, com poden veure, la majoria, qui mana aquí? Els no privilegiats. Jo no sé molt de números, però aproximadament 65,5 o 49. El 65% dels vots són de gent no privilegiada, de manual. Llavors, i això està escrit, després es barallen entre ells. I després, molt important, tot i que sortirà ara, però el vot d'un ciutadà honrat, el vot del marquès, que no hi havia marquesos, però això és una altra història, m'entenen, no? La meva dificultat, que cada vegada que dic alguna cosa dic, bueno, calla't, aguanta, però el vot van haver-hi marquesos i tal, però el vot d'un marquès té el mateix pes, el mateix valor que un adroguer, que un sabater. 144. Es votava amb botons, llegit i estic constatat, 6 vots negres i vermells. Jo no recordo qui era sí i qui era no. Aleshores, s'entén? Valen igual. Això és supertrencador. No només passa a Barcelona, passa a moltes més viles. Totes les viles que tenen insaculació tenen aquest concepte de fons. Tots som iguals. Una altra cosa és que som tots, que ara parlarem. Llavors, aquests nomenaven no, per insaculació sortien els consellers. I enmig, veuen aquí hi ha una cosa que és la Junta del 20, que és menys coneguda, que és el trentennari. El trentennari és el més conegut i l'historiografia sempre parla del trentennari perquè el Consell de Cent decideix nomenar un trentennari que és un Consell de Cent reduït, que no són 30 sinó 36, ja ho veuen aquí. El trentennari, de fet, està entès al Consell de Cent, és molt comú durant tot el període, des de l'inici fins al 1700. Cap al 1700 hi ha una nova forma, que és la Junta dels 20, que són 21, que és aleshores, en el fons són consells de Cent petits. El que diu el Consell de Cent és això ho passem al trentennari. Llavors, veuen aquí les fletxes del retorn, no? Veuen aquí cap amunt i cap avall. Aleshores, i després estan els consellers, que en aquest moment, saben que, se suposa que saben, si no, no passa res, aquí estem en família, que al 1714 i des de 1640 ja és el 6è conseller. Llavors, jo ja jugo a partir del 6è conseller. Abans n'hi havia 5, però els 6 consellers, conseller en cap, ciutadà honrat, militar o noble o gaudí. Aquestes categories poden ser conseller en cap. Un mercader mai serà conseller en cap. Conseller segon, només ciutadà. Els ciutadans honrats sempre tindran la conselleria segona. El conseller en cap pot variar dels privilegiats, però és a sorts. La conselleria tercera era pels militars, però a vegades també estaven els gaudins i a vegades també hi ha ciutadans honrats, hi ha una barreja allà, un caos. I després, com ja saben, la conselleria quarta els mercaders, la cinquena els artistes, per això abans he parlat dels artistes, que en el fons són oficis però una èlit dins oficis, i el conseller sisè. A banda d'això, unes altres estructures de govern, lògicament, evidentment, si pensem en el govern del Consell de Cent, quin percentatge de vots controlen els no privilegiats? 50%. No era molt difícil. Però ja es veu que clarament a Barcelona l'elit dirigent, això de les Corts Catalanes, que eren 2 contra 1, a Barcelona no passava, 50-50. Suposant que els ciutadans honrats votessin, pensen en clau estamental, cosa que també com poden deduir. A banda d'això, dins del Consell hi havia unes altres estructures que són les comissions de treball, o que molts de vostès coneixeran, la 24ena de guerra, la Junta del Morbo, la Junta de... Totes aquestes. Hi ha les comissions ordinàries, que tenen un nombre fixe, i que eren sistemàticament, eren comissions específiques, com ministeris, però que es nomenaven cada any, i també sortien a sorts els seus membres. Hi havia, aquí posat, les més conegudes, n'hi ha moltíssimes,
però són fixes. La quarteta de Cars, la vuitena, bueno, va variar, a vegades és una quarteta, una sisena o una vuitena, no, sisena segur que no, ara explicaré per què no. Però que gestiona el PA, gestiona la CAR, gestiona la salut, la del Morbus, la salut, quan hi ha contagis, ve la pesta o una malaltia, es crea una comissió en què hi ha molts... Aleshores, totes aquestes que són fixes, són permanents, eren sempre noms, com es diu ara em ve la paraula en castellà, múltiples de 4, perquè la divisió es fa sota 4 estaments, no aquests 6. Els 4 estaments són privilegiats, o sigui, ciutadans honrats, nobles i cavallers és un estament, i gaudins també és un estament. Mercaders, artistes i menestrals. Aquesta és la divisió real. Què passa? Que en aquestes juntes endevinin vostès, els no privilegiats, quin percentatge tenen de control? 75. I aquestes juntes governen amb els consellers. I aquestes juntes amplien la base, consellers més elles, donen comptes al Consell de Cent. Clar, ara em sembla que recordar que ara he posat això en numerets, ara sortien coses que ja he comentat, però ja es comença a veure el dibuix, no en queda molt, crec. La major part dels càrrecs, ara veurem alguns, però gairebé tots els càrrecs del Consell de Cent eren per insaculació, ho veurem més endavant, però ja hem comentat de la votació, això és era comú, però era una cosa que... Bé, duració temporal. Llavors, si ara els fes aquesta pregunta, tots vostès dirien els comuns, els no privilegiats, i això queda molt bonic. Ara tinc molts problemes, un dels que m'agrada provocar. Aleshores, ara ja els anuncio, no s'enfadin, aguantin-nos, perquè ara provocaré. Doncs això no és cert. Si fem una lectura crítica, no és cert. Bé, em sembla que abans ve una altra cosa. Tornem a fer la pregunta. Fixem-nos només en els 25 anys. Consell de Cent, el 144, doncs en el seu moment jo vaig fer un estudi, és igual, no els compartiré, de tots els consellers, tots els membres del Consell de Cent els darrers 25 anys. Surten en total 946 persones que des del 88, 1688 fins al 1625 anys. Doncs d'aquestes 946 persones hi havia 158 ciutadans honrats, 110 nobles, vegin vostès les xifres. Els estaments no privilegiats suposen 10, 20, 40, un 70% aproximadament. És cert que aquí hi ha una diferència de matís que els ciutadans i els nobles tendeixen a repetir. En canvi, els estaments no privilegiats, com són molts, per quotes i per sort, és un tema de probabilitat, toca repetir menys, perquè és tot per sort. Però quan analitzes el següent, que aquí s'ha solapat, podran veure que si agafem els menestrals va haver-hi 26 argenters, 25 sastres, paraires, sabaters, però poden veure tots vostès, serà tota la varietat de membres d'estaments no privilegiats que van formar part del Consell de Cent. Van formar part és que estaven en aquell Consell de 144 i que votaven. I hi havia freners, tapiners, carrer de la tapineria, el sona? Ara ja saben, unes sabates de dona. Hi havia esparters, suripallers, ferrers, bé, jo crec que més o menys s'entén. I vostès se'n van als artistes, que el PowerPoint s'ha desmuntat tot, doncs poden veure que els notaris controlaven gairebé el 50%. Però després, molt importants, els adroguers i els apotecaris. Si fem la pregunta i obrim el braç, obrim el marc temporal i ens anem als darrers 50 anys, i per no morir-nos en l'intent analitzem només els consellers, o sigui, aquests 6 consellers, doncs el resultat, podem veure, i només la varietat també és molt gran. Fixi's vostè que els notaris continuen sent molt presents, però els adroguers van ser molts anys com a consellers i com a conseller sisè va haver-hi molts sabaters, ferrers, argenters, paraires, blanquers i tota la llista que vostès poden comprovar. Aquesta gent eren consellers. No tots aquests van tenir dret de cobertura, és una història molt llarga, però perquè comença el 1692 i aquí el còmput és des de 1668, tot i que la cobertura té una història molt prèvia i ja s'havia tingut abans. O sigui, m'estalvio la història de la cobertura, no ve al 92, ve d'abans, però es treu, tal... Bé, aleshores, ara bé,
Tots som iguals, això és molt rellevant, però és important no perdre el context. No tots, i ara som en igualtat, fins aquí estem d'acord, però no tots, i no tots són del tot igual. Típica frase que, a veure, Eduard, què ens estàs dient? Què ens estàs dient amb això? No tots, però si has dit tots, què passa amb tots? El primer és el gènere, no oblidem-ho, les dones no hi són. Molt important, no tots. Això és un tema que costa, però hem de ser conscients. Quan parlem del poble, no és el poble, són els homes. No oblidem, les dones no podien votar. Llavors, si parlem de tots, són tots i totes. I a vegades la historiografia, per desgràcia, això no ho posa de manifest. Les dones no estaven aquí. Quan diem els oficis, no hi eren. Però no només això, els tots, tampoc és tots els homes. Hi ha gremis i hi ha oficis que eren menyspreats entre ells i que no podien participar. El Consell de Cent, de fet, no hi eren. El 1714 hi havia 8 oficis que no podien estar al Consell de Cent. Alguns d'ells perquè eren molt vils, no? Un dels més coneguts és hostaler, perquè en un hostal hi ha de tot, passa de tot, gent no. Un altre són... Millor que ho vegin vostès, no? Un dels més coneguts que estaven totalment exclosos, eren com la pesta, o sigui, una cosa... eren els carnissers. Els carnissers. El 1709, durant tot el segle XVII, estan intentant entrar. I el 1709 fan una altra pressió molt forta per entrar al Consell de Cent. 1709, el Consell de Cent s'acaba, si us recorden, 14. Llavors, el Consell de Cent, aquell 144, o sigui, no estem parlant d'un ciutadà, no, els 144 voten i fan una deliberació de la que diuen que, literal, los carniceros no tienen en su actuación nada que necesite arte y declarándose arte sería un desprecio para el resto de gremios. Imagini's això, no dic que és de 1709 i en vos de carnissers posem una persona no espanyola, ja, o sigui... Aleshores, tot aquest món ideal compta, és ideal, però hi ha moltes baralles. Les lluites entre ells hi són. Què passa? Que tot el sistema fa que siguin menors que altres llocs, però l'esperit és molt corporatiu. I llavors els tots no són tots, perquè no són totes, totes no hi són, dins dels tots no són, perquè alguns no els permeten entrar, ja sé que estic fent un joc de paraules que s'estan confonent, però són tres idees, i l'altra és que no tots els grevis valen igual. De fet, ho han vist abans. Quan hem vist, i els he mostrat a vostès, aquests quadres dels sargenters, paraires, tenen moltes més representacions i de fet les bosses ja tenen quotes. I a un gremi li toca una vegada cada 2 anys, l'altre cada any ha de tenir 2 fixes, per això ja ven aquelles xifres, perquè no són qualitat, els sense colats va per quotes, d'altres els toca cada 5 anys, i per això hi havia uns que tenien un, d'altres que tenien 2. O sigui, i de fet, els que són menestrals volen ser artistes i els artistes no volen que els menestrals entrin. Llavors, jo no les baralles, que ara m'estalvio, però es fan la idea que tampoc és un món tan ideal. La pregunta seria, i això, Eduard, estem acabant, si vaig bé, agafaré 10 minuts, espero que estiguin bé. No sé qui coordina això, si ens allarguem una mica, qui em passa alguna cosa? Jo crec que en 10 minuts ho liquido, sona fatal aquesta expressió. Aleshores ens podíem preguntar si això, tenim una barretina molt gran, aquí podem veure, tot i que s'ha desdibuixat el PowerPoint, quin desastre, com era el govern municipal d'altres ciutats, tant de la península ibèrica com, no es veu aquí, però d'Europa, em creuran, però ciutats amb un govern, amb tants representants, d'estaments no privilegiats i tan nombrosos, molt poquetes a Europa. Molt poquetes, i solament secular. N'hi ha poquetes, a Castella ni de conya. Ni de conya, hi ha alguna. Aragó, n'hi ha unes quantes, Saragossa és la que es pot comparar més amb Barcelona. València, doncs València és molt València, perquè és València i hi ha altres viles, però poc més. I quan te'n vas a Europa és que és molt difícil de comparar amb Europa, perquè els grups socials a cada regne europeu són diferents, les comparatives són diferents. Però on vull posar èmfasi, sobretot, aquí ve el dels oficials, on voldria posar èmfasi en el nombre de persones. Ara només em foto, perquè ja preveia que podia passar això, només perquè facin una fotografia, ho miren i passaré, només ho veuen i passo. Ara veuran tots els oficials del Consell de Cent.
moltíssims, no s'ha acabat aquí, 50, fixis, nobles, tal, advocat, ministre del pa, ajudant, la cosa continua, bla, bla, facis només, deixo uns segons perquè això se'n va. Doncs, ja ara entrem. En total hi havia 73 oficis és càrrecs d'aquests canvis, diferents, ocupats per 147 persones. 147 persones que treballaven pel Consell de Cent, de les quals el 63% d'ells eren escollits per insaculació i un 20% per elecció dels consellers a partir d'una insaculació. Es feien insaculació, sortien 3 a sort i els consellers escollien un dels 3. I després hi ha un altre petit percentatge entre ells el Batlle i el Veguer, que eren escollits d'una terna que presentava el Consell de Cent, fruit d'una insaculació. I es escollia el rei, o el virrei. Però el virrei formalment era qui designava el batlle. El batlle o el Veguer, saben que el carrer del Veguer el són una mica, està aquí a tocar. El Veguer, que el designa formalment el virrei, el designa d'aquells que li ha dit el Consell de Cent. En la qual cosa, en el fons, tot i que formalment i en l'estructura legal el Veguer és una institució reial, realment no és reial, de facto, perquè ens nomena a qui el Consell de Cent proposa. D'aquests, agafa el que vulguis. I de fet és molt comú que tots els que siguin veguers o batlles després els trobem com a consellers o Consell de Cent, o sigui, són tots els mateixos. Tot i que formalment. Gairebé la meitat dels càrrecs són temporals, hi ha alguns vitalicis, els càrrecs vitalicis són secundaris, porters, escrivans, són molt secundaris i tenen sou, però són... Què significa això? El poble participa en les decisions polítiques i en la gestió. El fet que s'apliqui la insaculació indica que també en els oficis hi ha un repartiment estamental, que també hi ha autonomia política i també indica que hi ha consciència cívica. M'ha tocat ser l'escrivà, m'ha tocat ser el portaler, m'ha tocat ser el mostassaf. I compte, això working in progress, però recentment vaig trobar que hi havia presència femenina, o sigui, aquí tot això és real, això és exclusiva, tinc el copyright de moment, però el puc cedir, però treballant en el Consell de Cent vaig trobar l'existència d'alguna dona que estava exercint aquesta funció. En aquest cas és la Paula Montfagas, era la candelera i era la que estava pagant a tots els oficials del Consell de Cent. I no era perquè fos viuda. El text literal del llibre de Liberacions deia Paula Montfagas, candelera de la cera del Consell de Cent. O sigui, era el càrrec oficial. Llavors, tema que cal treballar-ho més. Jo és dels meus, espero en els propers mesos aprofundir-ho, però més enllà d'algunes dones que exercien càrrecs perquè el seu marit estava mort i el seu fill era menor d'edat, però quan passa això ho diu als texts. Fulanita viuda, fulanita. Però en aquest cas, no diuen, o sigui, el nom és candelera de la cera del Consell de Cent. Aleshores, s'ha de treballar, potser fins ara, pel que sigui. Ho deixo aquí. Aleshores, acabant. Reflexions i, si volem, després la petita història i després tot el que hem dit. Primer, el pueblo era dueño d'ella. Felip V tenia raó. En algunes coses es va equivocar bastant, però en això ho va encertar. Les xifres ja les hem vist. Segona, no tots, però molts. Està clar, les dones no hi són i no podem parlar de poble mentre no hi siguin les dones i no siguin tots els estaments independentment de... Però són molts i això sí que és indicatiu d'una forta representació política. I sí que es pot dir simplificadament i amb aquests matisos que les decisions per consens polític, per votació directa, per majoria i tot això sona amb una cançó que no és, però que s'apropa a democràcia. No ho és, perquè mentre no siguin les dones i no estiguin tots, no és democràcia. I no hi hagi diferències socials. Però la cançó, la melodia, les diferències socials tendeixen a desdibuixar-se. Què vol dir? Que el que passa és que com conviuen junts, de facto, per molt que tu siguis noble i jo sigui droguera, al final estem en la mateixa taula decidint junts, compartim. Llavors, tota la teoria que nosaltres podem llegir als textos en la vida ordinària no era tan gran. Compartíem els mateixos espais, votàvem junts, teníem les nostres baralles i les baralles no eren per estaments, les baralles eren per interessos de persones. Consciència cívica, tot això, suposo que tot això a vostès els sona perquè em sembla que una mica d'actualitat sí que en té, una mica.
el deure, el bé popular, i finalment la història la fan les persones. El que posa de manifest és que la història de Barcelona és la història de persones concretes, de gent comú com nosaltres. Són aquestes persones les que prenien les decisions, fruit d'una col·laboració. En aquest sentit, us explico un personatge que es diu Mateu Hereu. Potser no saben qui és, poden visitar la seva casa. El que queda de la seva casa està al Born, jaciment del Born, sona? Born, jaciment. Una de les cases que hi ha allà, una és del Mateu Hereu. El Mateu Hereu era un home com vostè i com jo. Era un cirurgià, barber, es dedicava a afaitar, es dedicava a treure queixals, es dedicava a fer sanguies, i també curar. Doncs aquest senyor va ser escollit a Sorts el 1703 com a conseller cinquè i va haver un follon que ara no explicaré, però el van posar a presó. El van posar en presó perquè el virrei, que era molt, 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 molt dolent, farem aquí com el... doncs volia que volia que trenqués el secret d'ofici. Tots els consellers fan un jurament que tot el que passa a la reunió, això el que diuen avui dia ningú ho compleix. Tot el secret, el s'empara secret, però se sap qui ha votat què. Aquí algú ha fet trampes. Doncs, a ell el van posar en la presó, va estar un any en presó, ell i més gent, són 2 més, que eren tots consellers, per no trencar el secret. El rei dia, o em dius qui ha votat això, o et vas a la presó. I ell va dir, no ho penso dir, i va estar un any a presó, i moltes més coses. Però ell és un cirurgià, i li va tocar en sort. Aquest home havia estat al Consell de Cent, de 144, aquests anys, 6 ocasions. Havia estat a les juntes ordinàries, aquestes que hem vist abans, del Morbo, unes quantes, del Morbo, per a diferents anys. Aquest senyor havia estat cònsol dels cirurgians. Aquest senyor va estar a la Coronel el 1706 i va estar mobilitzat i de fet va ser cap d'un dels... Aquest senyor va estar curant ferits durant el setge de 1714. Aquest senyor, després del setge, va tenir, fruit de la derrota i perdre els drets, va tenir que hostatjar soldats amb tot el que comporta, a part que la seva casa la van enderrocar, perquè tots vostès saben. I aquest senyor es va morir el 1734. No passarà a la història, però aquesta és la història de la gent de Barcelona, dels ciutadans. Són gent comú. És la història que no té dracs, queda breus segons ni pendons. És la història d'una persona que amb les seves activitats vivifica i crea una ciutat. Una història desconeguda que no sortirà als grans llibres i el PowerPoint m'aixavarà la darrera frase, però és la història, la nostra història. Cal recordar-los perquè persones com el Mateu Hereu ens recorden qui hem estat i qui som. Moltes gràcies. Obrirem torn de preguntes, però abans m'agradaria fer una reflexió. Ja comencem. Aquest senyor que el 1706 deia que no són mala gente, 8 anys després pensava igual? No, deia no mala gente dient que ell es va trobar acollit. Deia que no eren... Ara em ve la paraula bruta, estem parlant, entenc que aquí hi ha certa confiança, som adults i adultes, totes tenim, doncs, que era una ciutat acollidora. Hi ha ciutats on tu te'n vas a Venècia i eres porqueria perquè no eres venecià i no eres de l'elit. La gent és que ells s'havien trobat a gust. I llavors, ara s'ha d'anar al Born a veure la casa d'aquest senyor, no? Tots al Born a veure la casa del senyor. Bé, obrim torn de preguntes, quan vulgueu. Bona tarda. Bona tarda. Com accedia un ciutadà a presentar-se al Consell de Cent? És que he deixat moltes coses pel camí. Això, hi ha unes llistes, que són els llibres de l'ànima, es diuen llibres de l'ànima. I aquestes llistes, sí, es diuen llibres de l'ànima, són uns llibres que, per sort o per desgràcia, he tingut que treballar a fons, treballar és que els he transcrit, no només jo pertany a un grup
que ens va... És una història llarga, però un ciutadà, els que volien ser candidats, s'apuntaven. Llavors hi havia una comissió d'habilitador que decidia si podia entrar o no entrar perquè hi havia tota una sèrie de requisits, molt llarg, O sigui, per ser candidat no tenies que ser d'autor. No tenies que haver estat condemnat. El que avui es diu dels polítics que no es fa, doncs aquí sí que es feia. Es controlava, tenies que estar viu, perquè sense col·locar persones mortes. Traient algú, s'ha mort. Sortien coses així, perquè no es renovaven, ni avisaven que morien. Tenies que tenir l'edat. Hi ha molts casos, no sé quants, però n'hi ha, jo n'he trobat, que gent que vol entrar, però has de tenir, si no recordo malament, 22 anys. I li deien, no, tu tens 18, t'esperes 4 anys. Però ells l'intentaven colar. Llavors, tu et presentaves a tots els llocs i després podia sortir o no. Aquesta gent que va renunciar s'havia presentat i havia estat acceptada, però s'havia presentat fa 30 anys i està allà, fins que digui el contrari. Alguns de tant en quant poden dir que demanen que sortir i trobes a la documentació que hi ha renúncies, tal persona deixa per renúncia, però amb un grup vam buidar, la Diputació la vam buidar sencera, que són 200 anys, i renúncies hi havia faves comptades. O sigui, el que hi havia és que el rei els treia fora o canviant d'estament, i el Consell de Cent, que també... Jo he buidat tot aquest període, i del Consell de Cent renúncies, potser en els darrers 25 anys pot haver-hi 2 renúncies o 3. Ningú renunciava. Les funcions? Sí, això és comú. Es renoven, llavors s'obren, es veuen candidats i es van renovant. Tal persona està desinsaculada per defunció i en el seu lloc es posa fulanito. Però hi ha una comissió, que hi ha moltes baralles per aquesta comissió, que són els jutges, que decideixen qui entra i qui no entra. I decidir qui forma aquesta comissió, s'entén, és com avui dia el Consell Electoral, más o menos, la Junta Electoral, això. Hola, bona tarda. Bona tarda. Molt interessant la teva explicació. I agraeixo les seves paraules. El dubte. Has explicat molt bé que les classes no privilegiades tenien molt de pes. No va haver cap iniciativa per reduir els privilegis dels altres? I tant, l'únic que... No, això... Confesso que m'encanta venir a llocs així perquè aquestes preguntes sempre enriqueixen. O sigui, ara no estic fent la pilota, és la veritat, tampoc tinc cap necessitat de fer la pilota, però sempre fan preguntes que els acadèmics estem a vegades en la nostra lluna, aleshores, a veure com ho explico, perquè el tema és que tothom vol ser privilegiat. El que passa, l'únic que això costa d'entendre, perquè és que nosaltres projectem, és un problema que tots tenim, jo també, evidentment, perquè no soc diferent de tots vostès, que projectem el nostre món al passat. I el passat, si no és privilegiat, és un pringat. Després hi ha diversos nivells de pringats, però tothom vol ser privilegiat. De fet, jo he presentat aquí un món molt bonic, perquè és bonic, però les baralles són molt grans. Què passa? Que si amb això hi ha baralles, imagini's on no hi hagi això. Les punyalades traperes que hi havia a l'acord de Madrid, entre els marquesos, comtes, marqueses i tot això, perquè les dones no votaven, però et poden assegurar. Ara recordo, fa poc vaig dir que hi ha el comte de Centelles, que potser el sonarà, que el nomenen traïdor perquè va estar... Doncs es veu que era la seva dona la traïdora, que la seva dona li menjava molt el coco i li va forçar a... Llavors, parlant molt de la influència de la seva dona, no? I després el tio hi va colar, perquè el tio es va passar 2 anys abans del 14, 3 anys abans del 14 se va passar el bàndol borbònic i no li va passar res. I va ser quan sembla, deixo ja l'aire, perquè això són... que va ser per la dona, o que va deixar de fer cas a la dona, que va dir, t'estàs equivocant massa, moriré, canvio de bàndol. Però bé, s'entén el que vull dir, o sigui... Tots volien pujar, ningú volia pagar impostos. Sí, hi ha baralles perquè els nobles paguen impostos. Ara tampoc, Per això, no han canviat molt. Sí que hi ha baralles, moltes, en molts camps, perquè estem parlant...
que els nobles paguen impostos i a vegades se'ls obliga, i obligar els nobles a que allotgin. Per això estem obrint un nou meló. O sigui, hi ha una tendència, lògicament dels de baix, però els de baix o tenen calés o és molt complicat, de que els altres col·laborin una mica. Però ningú vol ser com els de baix, tothom vol ser com els de dalt. Hola, bona tarda. Bona tarda. Podia passar a que alguns dels mercaders o els menestrals fossin més rics que algun noble? Totalment. Sí, això no ho he explicat perquè si a una hora només... Però, o sigui, una cosa és els privilegis i una altra cosa és la riquesa. Hi havia camperols que estan forrats. Hi havia, fixis, una dada de fa 3 setmanes. M'agradaria dir-li que no és veritat, però és veritat. Estic treballant ara, o aquests darrers mesos, he estat treballant en confiscacions d'un tal Felip V. Felip V, successió, confiscacions, tot el que van arrabassar. I llavors hi havia un llistat allà de la quantitat, el monto, si se m'escapen paraules en castellà, els demano disculpes, és que estava en castellà, el monto de les propietats. Llavors jo vaig fer el meu Excel i llavors hi havia, parlo de memòria, uns 1.600 persones que se'ls va confiscar els béns, 1.600. I en algunes de les llistes que estan a Simancas hi ha les quantitats. Ho vaig Excel ordenar per la 5a persona més rica era Josep Duran, el del Born. Dels 1.600 que se'ls va confiscar, la quarta eren diversos ducs, marquesos que havien heredat, i el 5è, amb unes propietats per valor més gran, era el Josep Duran, el famós adroguer, que ho havia aconseguit tot a tocateja. Els altres eren d'herències infinites perquè eren comptes 5è. O sigui, darrere seu, els nobles cavallers, ciutadans que hi havia, vagi ficant. O sigui, que no té a veure. Què passa? Que amb la riquesa pots comprar coses, però pots ser ric però pagar impostos. No sé si m'estic... És un joc molt... És una línia molt tènue entre un i altre, però riquesa no vol dir privilegi. Més preguntes? Segons tinc entès, una altra via per acollir-se en determinats privilegis era intentar ser familiar del Sant Ofici. Perdoni? Això, o sigui, una altra via per intentar entrar dins dels privilegis, dels privilegiats, era, per exemple, pagesos i sentats, que has dit abans, que feien, o sigui, iniciaven un procés per ser admès com a familiar del Sant Ofici. Sí, hi havia... O sigui, jo no he parlat dels canvis estamentals, perquè és que si a sobre parlo dels canvis estamentals i de... No, exacte, però era per acollir-se, una manera d'acollir-se era aquesta gent que no era noble. Sí, hi havia moltes maneres. Una manera és la que vostè ha assenyalat, una altra manera és l'amor. L'amor, com vostè sap, sempre és perquè t'enamores. Aleshores, senzillament t'enamores dels diners d'aquest bon home o d'aquesta bona dona i sorgeix l'amor. I automàticament, si jo soc un adroguer o una adroguera i m'enamoro bojament perquè el meu pare ha dit que estic enamorat d'aquest noble, doncs jo tinc diners i té privilegis, que bonic és l'amor, no? Hi havia més maneres. Una altra manera és pujar l'estament senzillament, perquè a Catalunya això és interessant. A Catalunya, a València i a Aragó passava, a Castella no. A Catalunya no es compraven els títols. No hi havia, això és molt de Castella i d'altres, però a la Corona d'Aragó i a Catalunya la venda de títols no existeix. Fins Felip V. Però fins a Felip V els títols no es compren, ni els càrrecs. O sigui, és una cosa més d'altres regnes. A València n'hi ha una miqueta i a Aragó una miqueta, però a Catalunya no. El concepte de compra de títols, tu pagues i et fan noble. Sí que passa de maneres molt més... Això sí que és molt... Doncs un gran mercader que dona molt blat a l'exèrcit i de cop i volta el fan noble. Quina casualitat. Un mercader, un jutge que fa molts edictes a favor del rei. De cop i volta el nomenen marquès. O casualitat. Això sí que succeïa bastant. Uns dels privilegis que tenien aquesta gent era lliurar-se del que has dit abans, de tenir els allotjaments a casa. Sí que havia de tenir allotjaments, però solament era l'oficialia, que era l'oficial
acompanyat del seu personal propi, Sí. del seu servei propi. Aquest és un altre tema de batalla. Clar, i llavors això també s'alliberava de les violacions que deies abans de les dones, tant si eren les dones com si eren les filles. Sí. I dels robatoris, perquè ells tenien que pagar els soldats, en teoria, s'havien de pagar la carn, bueno, sí, s'havien de pagar les viandes i ells només havien de donar-li un jaç, aigua, pa... Això són els alliberaments, efectivament. Clar, i llavors, esclar, el que no tenien, aquestes pagues no els hi arribaven en el moment que havien de cobrar-les. Llavors les prenien per la força. Esclar, i ells també tenien armes, els pagesos, a casa, però si ells tenien un fuser... Una falç, tenien... Sí, els cestris, però aquí hi havia els morts, els ferits i tots els conflictes. Una batalla que no s'acaba de guanyar, però hi ha gent que vol ser ciutadà honrat senzillament perquè són gent rica, que intenta ser ciutadà honrat perquè és més fàcil, tenen una segona residència, com avui molts barcelonins que tenen Matadepera, Cerdanya i tal. Llavors intenten, que és un dels molts temes de batalla, que els masovers que viuen a la seva casa a la Cerdanya, vegis, també estiguin exempts. Llavors què passa? Que els de Cerdanya diuen aquí viu el masover, aquí no viu vostè. I què passa? Quan aconseguies això, doncs clar, els masovers, que no eren nobles, que no eren privilegiats, vivien com a privilegiats perquè no havien soldats. Però això és una lluita molt potent és que continua, fa molt mal, perquè, bueno, és que és un altre tema aquest, però que vegin que és tremendo, és molt gran. Quan llegeixes les queixes es fan autèntiques animalades. Animalades són animalades, deixa'm aquí. Més preguntes? Una pregunta. No veig... No, soc jo. Aquí, darrere. Tal com ho has plantejat, sembla que siguin allò ciutadans, que jo em presento en el Consell de Cent. Jo entenc que són xarxes familiars, igual que els gremis són xarxes familiars que formen els fills i els nets amb un ofici, també són xarxes familiars que potencien un candidat. Entenc jo, no? O no? Comentem-ho, perquè aquest és un tema molt discutit i és d'aquests temes que hem dit, que abans ho he esmentat, que cal diferenciar quin Consell de Cent hi ha en quin moment històric. Aleshores, això que vostè planteja, que és cert, és sobretot al segle XVI i inicis del XVII. Però jo he fet un estudi, cadascú parla de la seva recerca, veure el resultat final d'aquestes endogàmies i he analitzat, perquè aquí els mostrem només una part, quants germans, cosins són consellers o estan al Consell de Cent. Molt poquets familiars. Aquestes 900 i pico persones, familiars entre si, 15%. Aleshores, quan veus que, no sé si són o no són, perquè jo sé que entren per una comissió d'habilitadors i que hi ha familiars, està el germà, està el tiet, però després, com hi ha la sort, quan surten, hi ha maneres de trencar i fer trampes. Això és una altra història, però a la sense col·legiació no es podien fer trampes. Després igual no els puc explicar o no, el que vulguin. Es feien trampes. Però el cert és que quan analitzes qui surt, és molt difícil establir lligams familiars. En aquest període, estic parlant perquè és la part que he treballat jo, a partir de 1650 a 1670. En canvi, sí que ho veus de manera més clara al 1600, a la segona meitat del segle XVI es veu clarament. Llavors hi ha un procés a Catalunya, no només a Barcelona, també es nota a la Diputació, de que la insaculació va com colant i filtra bastant. Trobes molt pocs familiars junts. Feliu de la Penya, el seu germà va ser el conseller segon. Ell mai va estar al Consell de Cent, el Narcís, mai. Aleshores estava en un altre lloc, no sé si potser no li interessava el que fos. Bé, no sé si s'entén el que et volia dir. Una pregunta més? Jo no tinc pressa, Hi ha gent que vol acabar. No, jo... De fet, per ser ciutadà honrat es podia comprar la categoria, això una. Com? Per ser ciutadà honrat, a part de l'endogàmia, es podia adquirir la... Ara et respondré. I després de 1714, què passa amb els ciutadans honrats? Desapareixen. Perden els privilegis? Perden. Sí, o sigui, a veure, són dues preguntes, s'ha acabat, o sigui, no hi ha ciutadans honrats. O sigui, ara, responc a la pregunta. Els ciutadans honrats es feien de dues maneres. Es creaven.
Cada municipi, pels pactes amb el rei, tenia dret a nomenar un determinat nombre cada determinat període. Doncs el Consell de Cent podia nomenar cada any 2 o 3. Altres ciutats podien nomenar un ciutadà honrat cada 3 anys, no? I després se'ls podia nomenar directament el rei. El rei, quan feia mercès, perquè ell és el que té les regalies, pot nomenar els que vulgui. Però el fet que els municipis, que això ho he deixat apuntat, puguin nomenar significa que poden generar gent que no pagui impostos sense demanar permís al rei. Llavors la gent, al final sí que hi ha relacions d'amistat, pressió, i el Consell de Cent, amb una persona que ha donat un préstec molt gran al Consell de Cent, doncs una manera d'agrair els seus serveis al Consell de Cent és nomenar-lo ciutadà honrat. No sé si m'estic explicant. I després de 1714 tot això desapareix. El govern de Barcelona és un govern format per nobles, sense regidors, tots nobles. Els que no eren nobles, el Felip V els fa nobles i ja s'ha acabat el problema, així de fàcil, i tot això desapareix, o sigui, i no fins que... Sí. Els ciutadans eren hereditaris, efectivament, sí, són hereditaris. Són ciutadans honrats, els únics que no són hereditaris són els gaudins, que és per mèrits propis. I els gaudins tenen una situació molt difosa, perquè lògicament als privilegiats no els agrada que una persona intel·ligent o que ha estudiat estigui a la seva taula igual. Llavors, els gaudins volen ser com nobles i els nobles no volen... Bueno, he posat la versió més bonica, que és certa, però no és l'única versió, com poden veure. L'única que el temps és limitat, la meva boca només n'hi ha una i es pot explicar el que es pot explicar. Bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots per venir. Recordar-vos que dijous que ve tenim un altre diàleg, tot i que normalment són el dilluns, que te'l farem dijous, que és sobre el carrer Tusset i els inicis de la Barcelona In. Canviem completament de temàtica. Us esperem aquí. Moltes gràcies. Gràcies a vostès.